I aquí tenim la criatura. Què tal? Molt bé. Dic que ens explicaràs al poble. De mi. Ens has de fer, no? Aquell ja saps que fa el doble del que havia de fer. Doncs... mentre la Mercè escriu aquestes ratlles d'aquest llibre... Veure, dic un goig visitar Torrelavit amb motiu de la inauguració del Centre d'Interpretació de l'Aigua. Agraeixo a l'alcalde i al consistori l'acollida i els encoratjo a seguir treballant per garantir el dinamisme i oportunitats de futur a la població. Des de la Diputació de Barcelona volem reconèixer el rol destacat de municipis com Torrelavit, que des de la recuperació de la història, tradicions i paisatge aposten per un turisme cultural i de qualitat. L'enhorabona per la feina feta. Ara del riu, què? Fa més o menys un parell d'horetes que havíem arrencat allà. Hem passat per diferents escenaris i aquest és el darrer escenari d'aquesta fantàstica i originalíssima inauguració del Centre.